Sant Miquel d'Angulastés, l'elecció de la pubilla i l'hereu, la festa major el dia 25 i 26 de juliol o el concert de Santa Llúcia. Per tirar endavant totes aquestes iniciatives, el Comú dona suport i compta amb la complicitat de diverses entitats culturals arrelades a la parròquia que des de fa molts anys treballen de forma activa per al manteniment i la promoció de la nostra cultura comuna. És el cas de la Unió Pro Turisme d'Escaldes-Engordany, una entitat que es va crear l'any 1955 per fomentar el turisme. Actualment, la Unió Pro Turisme d'Escaldes-Engordany continua desenvolupant la tasca d'informació al turista des de l'oficina creada amb aquesta finalitat a la plaça Coprínceps. Des del final de la dècada dels 60, l'entitat organitza, a més, activitats lúdiques i tradicionals que tenen com a objectiu la revitalització de les festes populars. S'encarreguen de desenvolupar activitats tan diverses com la Cavalcada de Reis, les festes del Carnestoltes, la Festa dels Tres Tombs, la Diada de Sant Miquel d'Angulastés, l'elecció de la pubilla i l'hereu, la Foguera de Sant Joan, la Festa Major de la Parròquia i l'Aplec de Sant Romà dels Vilars. Treballant cada dia pel manteniment de les nostres arrels, nosaltres també volem ser capital de la cultura catalana. Un poble que es viu, manté, fomenta i continua les tradicions que formen part de la seva cultura i la seva història a través de l'art i dels seus artistes. Aquest ha estat des de sempre el motor que ha posat en marxa els integrants de l'Esbart Santana, un grup de ciutadans units per la defensa de les tradicions a través de la dansa. L'Esbart Santana d'Escaldes-Engordany va néixer l'any 1950 amb l'objectiu de conservar i promoure les tradicions populars. La inquietud de tot un seguit de persones per mantenir els balls i les danses típiques de les festes majors dels segles XVIII i XIX van ser l'excusa que va servir per posar la primera pedra d'un esbart que s'ha mantingut fins avui i que continua creixent. Sent capital de la cultura catalana el 2010, no ens perdrem ni un sol ball de la festa. A mitjans dels anys 60, tota la zona del pont dels Escalls es va començar a edificar i s'hi van començar a instal·lar famílies que venien a Andorra buscant una nova terra d'acollida. Era un barri que quedava una mica aïllat de la resta de la parròquia i el pont dels Escalls era la frontera natural del barri. Segons explica l'acte fundacional de l'entitat, un bon dia, un grup de veïns van proposar-se fer una escudella per homenatjar els Antonis i així ho van fer. La primera escudella es va servir l'any 1980 i l'any següent aquest grup de veïns i amics van decidir constituir-se com a associació i fer de l'escudella la seva activitat principal. L'èxit de l'escudella va animar els membres de l'associació a fer més activitats i van començar a organitzar també la castanyada per Tots Sants. Aquesta associació de veïns va celebrar l'any 2008 l'aniversari dels 25 anys de la seva creació i encara avui cuina l'escudella popular de Sant Antoni i s'encarrega de la festa de la castanyada. Perquè la feina surt bé quan la fem entre tots. A més, des del Comú d'Escaldes-Engordany es mantenen estrets lligams amb diverses poblacions agermanades a banda i banda de la frontera. Conèixer altres realitats és la millor manera d'estimar les teves arrels. Per poder coordinar i fer realitat totes aquestes propostes, cal, a més d'un bon treball d'equip, tenir els recursos i les infraestructures necessàries per fer que tot funcioni amb les màximes garanties. Des de fa 2 anys comptem amb les noves instal·lacions al Prat del Roure, amb diversos equipaments pensats per desenvolupar amb èxit totes aquestes propostes. És el cas de la Sala Prat del Roure, una sala concebuda per la realització de congressos, conferències i actuacions musicals. Equipada amb sistemes tècnics amb la tecnologia més avançada, un escenari de 216 metres quadrats i una capacitat de 800 places assegudes i 2.000 a peu dret. També disposa d'un sistema d'arranjament de butaques que es pot amagar sota l'escenari i així poder disposar d'una sala diàfana. La parròquia d'Escaldes-Engordany viu amb il·lusió aquesta candidatura, perquè volem que Escaldes-Engordany sigui la capital de la cultura catalana el 2010. Per això comptem amb un projecte acurat i dissenyat per a promoure els valors fundacionals de la capital de la cultura catalana. Comptem amb el suport de les institucions estatals, locals, culturals, per donar-li el màxim de ressò i projecció. Però sobretot comptem amb l'il·lusió de tota la ciutadania, sense la qual aquest projecte no seria possible.